Cròniques de Gothel. Capítol 134. Bacanal, a Can Zariel. Estem davant d'un espai fastuós, digne d'un palau amb moltes sales, totes plenes, de tot tipus d'éssers de totes races. Una bacanal romana seria un joc de nens. Estem a l'Avern. Tot és realment molt grotesc. El primer que veiem és una cua impressionant per entrar a les següents estàncies, amb molta expectació. El nostre guia ens despedeix amb un somriure de curiositat mentre es tanquen les portes de l'ascensor. A poc, amb cautela, ens integrem bonament com podem i parant atenció sentim rumors entre les criatures. Totes es pregunten si es dignarà oferir-nos la seva presència. Zariel. També es comenta l'elegància de les festes que fa i quin goig que dona i quina il·lusió que li fa a tothom aquests aconteixements. Hi ha un clima barrejat, però, entre criatures que estan a gust i d'altres de més tenses. Observem a poc. Doncs sembla que no tothom està per voluntat pròpia i molt menys a gust en la bacanal de Zariel. Veiem també que hi ha molta política i intriga al nostre voltant. Se'ns acosten uns madcaps que ens donen de menjar unes vísceres picants fins l'infinit i sense pensar-ho molt comencem a beure vi també. Ens posem a la cua com qui entra a la discoteca fins que arribem al nostre torn. Davant
Tenim a dos colossos gegants que ens oloren i ens reconeixen com a humans. Alistair explica que estem convidats de forma respectuosa i segura i ens deixen entrar. Arribem a la següent sala, que està a les penombres. Cada sala té una temàtica, i aquesta és de dolor, tortura i masoquisme. Veiem escenes dantesques al nostre voltant, una tortura recreativa, per exemple, amb un bon disfrutar. El paladí Eisenhorn, si no tingués prou amb estar a casa de l'enemic, comença a tenir un atac d'ira i nervis que reverteix amb la serenor del Hellrider, preparat per la batalla final. Avancem a la següent sala, on ha canviat l'ambient. Ens trobem de cop en un lloc d'absoluta bellesa, fonts, cascades, rius, l'absolut paraís, tot natural i fresc, amb estàtues gregues de belleses indòmites. Lucian passa pel costat d'una parella i li sembla que parlen un idioma que no entén, doncs no és infernal, però li recorda una mica l'èlfic. L'elf els hi pregunta en el seu idioma, amb cordialitat per la festa, i la senyora de la casa. Ella, sorpresa per sentir l'èlfic, doncs veu unes protuberàncies sobresortir del seu tratge. Li contesta amablement que és totalment impredecible, però segurament aquesta nit assistirà. Al marxar, el bo d'en Lucian veu que deixen anar com unes plomes blanques. En un moment, cessa la música i tothom para de súbit. Un parell de segons després, la música torna i tothom comença a avançar de nou. La nova sala on ens trobem és també de gran bellesa, on domina el daurat. Tot és d'or pur i massís. Davant nostre hi ha fonts de líquid daurat per tot arreu i al centre una criatura amb una màscara de ferro i una gran caputxa molt peculiar. Primerament la veuen Eisenhorn i Brattac i al mateix moment senten que els dona una petita arrítmia de cortesia. Doncs és la bruixa Larissa que està parlant amb un dimoni de gran cornamenta. Estem, doncs, a la sala on es fan els grans negocis de l'Avern. Tots la veiem impressionats i Alistair la saluda afectuosament. Ella es despedeix de l'altre comerciant i es dirigeix cap a nosaltres amb sorpresa. Mostra clara preocupació per les nostres vides i oferint-li una copa de vi a Alistair s'acosta cau d'orella i li diu: No os precipitéis, metabardo, y saldréis con vida. Tenéis opciones y unas en la manga. Alistair, a l'acabar amb la bruixota, notant la lluita interior d'Eisenhorn, intenta calmar-lo per no repetir l'escena amb Gargauth. Al dir el seu nom, se sent una rialla a la següent sala. És ell, és el malnascut. Sembla la mateixa congregació d'enemics mortals del grup salvatge. Entrem, doncs, a l'última sala, la més fosca i amb tonalitat vermellosa, fruit de molts dimonis apilats. A l'entrar, sentim una pena terrible que contrasta amb el riure de Gargauth, altament sonor. Al final de tot, hi ha un taló de color carmesí, baixat. Lucian, que ja domina l'infernal, veu com Gargauth ensenya 6 medalles refulgents i tot rient anuncia que té les 6 ànimes del valor atrapades. Intentem passar desapercebuts, però ja és massa tard. Al girar-se, el dimoni, i veure'ns a la sala, riu i proclama que venen les seves ànimes predilectes. Alistair, amb 2 pebrots d'acer, tot rient, li entra un acudit sobre la nostra situació. Es fa un silenci sepulcral, on el dimoni encuriosit li ofereix amb un gest d'amistat fer un tast de la seva beguda. Ell, amb cortesia diplomàtica, beu un bon sorbet. És destil·lat d'ànima, el més potent de l'Avern. Tot i que és fastigós i gairebé punxa, aconsegueix la seva amistat al Metabard. Gràcies a que ell també li toca unes cançons i el dimoni està totalment embriagat d'ànima. Abans d'acabar l'escena, ens deixa una perla al molt endimoniat. Estáis vivos porque me pertenecéis. Ella no puede obtener las almas que son de otro demonio. Los demonios como yo somos famosos por nuestros engaños. Abans que tinguem temps d'assimilar la frase de Gargauth, sentim un crit de pur terror. Al vell mig de la sala ha aparegut una ombra del no-res. És una criatura d'aspecte molt estrany, com atrevessada per ganivets, comença a aparèixer. Abans que ens donem compte, es genera un enrenou volcànic a la sala i tothom desapareix, corrents. Alistair, afinant la seva intuïció, descobreix que és una criatura llegendària i no és d'aquest pla. Pertany a un pla que es diu Sigil i és una deessa de la mort. Sempre que apareix és per impartir justícia. Immediatament, presa de la por, Alistair s'agenolla. El coronel i Lucian i Brattac els segueixen, però Eisenhorn i Gorthol no ho fan, es mantenen en peu. La criatura passa pel nostre voltant, doncs es va teleportant a poca distància
fins que canvia de sala passat pocs minuts que semblen una eternitat. Al creuar l'umbral es sent un altre equip de terror i la gent comença a fugir de nou. Quan ens quedem totalment sols, les cortines s'obren i sentim un riure. Doncs entrem cap a dins, cap al nostre destí. Veiem una sala fosca, molt negra, amb un tronc encara més negre. Asseguda al centre està l'arxiduquessa de l'Avern, Zariel, la prefecta del maligne. Es troba de bon humor, rient divertida, i al seu costat vestit de bufó està Thaddeus Crick, juntament amb 6 criatures d'ales negres. 3 estan encadats al terra i els altres, amb armes i armadures brillants, l'escorten. No només estem en inferioritat numèrica, sinó que sentim una gran presència. Zariel té una energia molt poderosa. Ella aixeca el monyó i ens fa passar. Sois muy valientes por haber venido aquí. Eisenhorn, sense deixar-la proseguir, li diu que és una traïdora dels Hellriders. Zariel a la seva li respon: Tienes algo que me pertenece, Eisenhorn el Hellrider. La única manera de salvar este mundo es eliminar a los demonios y ganar la guerra de sangre para pacificar. Si todos vosotros queréis que libere a los habitantes de Elturel, dadme mi mano, y si no, los ejecutaré uno a uno. Es produeix un moment molt tens, doncs Zariel comença a eliminar, segons la seva paraula, a pobres innocents d'Elturel a cada segon. Eisenhorn al final no pot resistir la pressió i tira la mà al terra. Alistar, qual un Gollum vulgar, es llença al terra i l'agafa mirant-la amb nostàlgia i carinyo, doncs ha treballat tant i tant per aconseguir-la, per acabar d'aquesta manera. Però al final aixeca la mirada a la llena Zariel, el totpoderós prefecte del maligne, i li acaba donant la mà tan preciada. Zariel, molt satisfeta per l'escena, es posa la mà i se l'ajusta al braç. De més ben humor, Zariel accepta negociar i ens ofereix, a canvi de la vida del rei Golem, una petita molèstia que se li ha fet una muntanya. Ens ofereix riqueses i poder, i també salvar la gent d'Elturel. La nostra meta, ara mateix, segueix sent eliminar el rei dels Golems, doncs acabem de firmar un tracte amb la prefecta del maligne. Les festes de Can Zariel són tan fastuoses i majestàtiques que amb prou feines hi ha un control exhaustiu d'assistència. A l'aparèixer a la deessa justiciera suprema i clamar el caos, en el vell mig del rebombori, un dimoni enorme encaputxat segueix l'estela dels nostres amics amb un sigil impropi de les seves dimensions i presència. Un cop acabada l'escena amb l'arxiduquessa del mal, abans de mostrar la seva verdadera cara, un dimoni colossal salta per una finestra aterrant sobre un drac enorme que el recull, i un cop a distància, el dimoni es transmuta en el rei dels Golems, Noriandel I. I traient una fotografia del nostre estimat gran Huvirak, prossegueix el seu camí. Continuarà.